És una chica molt agradable i que li agrada ajudar als xiquets o les xiquetes que tenen alguna dificultat en alguna àrea i és d'Argentina. Val. I diu una paraula que la deia sempre, que significa una persona petita que li agrada molt jugar i és a qui ajudava quan tenien problemes en alguna àrea. Una persona salvaje en chiquitín, pero hace locuras. Es algo cilíndrico, pero pequeñito. Pero está molt bo, perquè lleva y a le encanta. És una xiqueta que té problemes per estudiar cultura, matemàtiques, valencià, castellà, socials i naturals. I hi ha una persona que li ajuda. Per exemple, en este cole es diu Gladys, però com ella que no està, ara es diu Joan. És un xiquet que necessita ajuda per a comprendre coses, castellà, valencià, socials, i ens ajuda Gladys, la millor que ens ajuda, i el segon Joan. Y esto es todo, amigos. Gladys també deia una altra paraula que la deia quan tenia una cosa davant i no sabia què dir i no sabia com es deia, pues deia aquesta paraula. Estic d'acord amb tu, Jimena, perquè Gladys, quan no sabia dir alguna cosa, deia aquesta paraula. Es una persona alta, graciosa, bonica y le agrada jugar amb els xiquets. Sempre estaves ahí per als que et necessitaven i m'agradava molt tindre relació amb tu fora de l'escola. Adéu, Gladys, espero veure't altra vegada. Adéu. Estamos filmando ya. Hola, flaca. Hola, Gladys. ¿Cómo andas? Ahí entran todos. Hola, Gladys. Un gran saludo cariñoso desde acá de la sierra. A ver cuándo te vemos por aquí. Flaquita. Bueno, un gran abrazo. Ya ves que estamos con una de nuestras nietas y pensar que vos al papá de esta nena lo cuidabas cuando eras pequeñita mientras estudiabas. Y mira qué hermosa está ahora. Levanta, dejad. Un abrazo. Hola, flaquita, ¿cómo andamos? Ahora que vas a tener más tiempo en tu jubilación, acá te mandamos las dos nenas para que las cuides en España. Flaqui, qué alegría, disfruta de tu tiempo libre y bueno, que lo pases lindo y te esperamos por acá cuando quieras. Lola, mira la Lolita, mira la bisnieta. Es una atorrante. Qué sorpresita, Gladys, ¿eh? Flaquita. Felicitaciones. Bueno, y ahora listo, a disfrutar y a aprovecharlo todo. Me alegro un montón. Y te mando un beso bien grande. Y espero que cuando venga Gladys no vaya a ser para el cumple de 15 de la Lola, ¿eh? Un beso grandote, Gladys. Te queremos mucho. Chao. Hola, Gladita bonita. Me alegro muchísimo esta nueva etapa tuya y sabes todo lo que te quiero. Ahora vas a tener tiempo para disfrutarme
prontito por allá. Besito grande, te requiero. Querida flaca, queremos desearte muchos éxitos en esta nueva etapa. ahora que tenés tiempo libre, te esperamos de visita por Córdoba. Te mandamos muchos besos. Te queremos. Hola flaca querida, bueno, nosotros las compañeritas de estudio queremos participar de alguna manera de este momento tan lindo que estás por vivir, así que bueno, a pesar de las tristezas y las angustias que teníamos cuando partiste, después vimos que la relación y el vínculo se profundizó, se mantuvo, perduró en el tiempo, siempre estuviste cerca nuestro, y bueno, y cumpliste tu sueño. Así que disfrutes de este momento, estás siempre en mi corazón, te amamos. Querida, la verdad que partiste hace 35 años. Hace 10 años tuvimos la suerte y el privilegio de ir a visitarte con Adriana y ver tu mundo y ver que estabas bien y que te habías realizado. Eso a las dos nos produjo mucha felicidad. Por suerte, como dice Adriana, el vínculo no se cortó nunca, siempre ha sido muy intenso, nos ha acompañado desde allá en nuestras alegrías y en nuestras tristezas, como nosotros hemos intentado de alguna manera hacerlo de acá. Te tenemos muy presente, queremos que de aquí en más tu vida se den otros proyectos y sigas siendo muy feliz. Hola, ¿qué tal? Sorpresita, sorpresita. Aquí, como ves, de algunos familiares y de algunas amigazas tuyas que te queremos saludar y te queremos desear lo mejor de lo mejor en esta nueva etapa, que te lo pases genial y que te sientas bien. Y aquí contigo la gran, ¿quién es? Compañera de tantas cosas tan lindas a nivel profesional y a nivel de la vida, tantas cosas compartidas. Besitos desde Barcelona. Que tengo café calentito para ti. Mira, yo te lo preparo. ¿Cuánto quieres? ¡Qué rico! ¿Cómo? Ai, Gladys, què vols que et conte? Pues que jo vaig entrar en l'escola fa un munt d'anys i el segon any d'estar així, o el tercer, mos enviaren a tu i a mi a Tenerife i s'ho passaren pipa, perquè clar, de sobte jo vaig trobar unes vacances pagades amb una senyora supersimpàtica en la que vaig compartir habitació i em va fer molta risa perquè jo, clar, era així marxoset i m'agradava eixir de marxa i li vaig dir a Gladys, dic, oye, això jo me'n podré anar. I tu vas dir, claro que sí, tu deixa la porta oberta que ja entres quan tornes. Total, que quan es va acabar la festa jo vaig tornar i allà estava la Gladys esperant-me i tal, com si res. Jo deia, quina tia més marxosa, dic, així jo puc fer el que em dóna la gana i de sobte tinc ahí una companya estupenda i res, que el desitge molta sort en aquesta nova etapa de la teva vida. Jo sé que no vas a parar, que t'ho vas a passar molt bé, de puta mare, i això, que ha sigut un plaer estar amb tu en l'escola i serà un plaer anar després on siga amb tu, que vull que em convides a les empanadilles àrabes, que et deixen molt bones, i que res, molta felicitat i molt d'amor. T'estimo moltíssim. Els més joves no sabran que la primera cap d'estudis de l'escola va ser Gladys. Amb ella se va inaugurar este càrrec. I també contar-vos que un dia, mentre estava parlant amb uns pares, la situació no era còmoda, perquè segurament haurien de dir coses difícils de l'alumne, i Gladys, amb el seu accent, va dir que el seu fill, el fill dels altres, no parava atenció, i els pares pararen la reunió i digueren, tensió? Què tensió? I després també això que ja s'ha fet un clàssic, que és ella en el gabinet, les xiquets entrant, eixint la porta oberta i ella girant-se i dient, tancar la porta, che!
pues jo recorde una anècdota d'unes alumnes de pràctiques que se n'anaven i què passava? I havien portat un pastís per a acomiadar-se de tots nosaltres i Gladys va decidir desembolicar el pastís. Igual de desembolicar es se quedaren sense pastís. Va caure a terra. Molt bé, Gladys. Hola Gladys, hemos compartido muchas cosas juntas. Quiero compartir contigo un mate. Vale, ahora otra, ¿no? Venga. Gladys, te quiero un montón. Boluda. Eso. Boluda. Ay. Venga, ole. Te estimem molt, Gladys. Te trobarem en falta, Gladys. Te vull molt, Gladys. Ay, mi boluda. Que sigues molt feliç. Pupita, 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 pupita. Hola Gladys, que ho passes molt bé. Que tu passes une excellente retraite et qu'on te revoie souvent. Lo primer que recorde de Gladys va ser el primer dia que vaig començar a treballar així i em va dir «Què tal?» I vaig entendre putito. I jo, putito? I he estat, no? Quina confiança té ella, no? I van passar els dies i em vaig donar compte que quan arribaven els xiquets es deia «Què tal, pupitos?» ¿Pupitos? Ostres, això és el que em va dir el primer dia. I que he gaudit molt de quan estava en ella en classe, de la manera que tenia de tractar els xiquets, que m'ha servit molt per al meu dia a dia d'ací en les Carolines. O sigui que moltíssimes gràcies, Gladys. Que espero que te vaya molt bé en esta nova etapa y que no pares en Torreta, que sé que es lo que vas a hacer, viatjar y gaudir a tope. Un beso molt fort. Gladys, pupusita nostra, que t'ho passes molt bé i de segur que ara la llibertat que tens serà difícil trobar per on pares. Besets. Desitge que t'ho passes molt bé en la teua festa de jubilació. Bueno, no puc anar, entonces te pego un bon saludo. I adeu, boluda. Tanca la porta, che. Bueno, Gladys, quin parlarà en argentí? Un beset, cariño. Adeu, loquita. Gladys, sempre que estic en Minnesota i passa molt de fred, me'n recordaré de tu perquè em posaré els peus que me regalares, que són meravellosos. Adeu. Gladys, re guapa. Et trobem a faltar i t'estimem molt. ¡Qué lindo! ¡Qué clavel! ¡Qué clavel, Sofó! Bueno, pero tú, Cristian, ¿tú qué penses de Gladys? Yo, tía, que estaba como una moto, estaba, bueno, súper divertida. Yo me recordé siempre que entraba ahí al seu despacho. Gladys, ¿qué necesite ya? Yo adivino el parpadeo. Bien. Pisaba de risa. Boníssim. ¿Tú qué? Pues jo, cada vegada que penso en Gladys, la recorde amorrar al dolç de les tartes que porta la gent. Cada vegada que n'hi havia una tarta o dolç, veies l'esperit de Gladys com sobrevolava tots els caps i era la primera sempre en arribar al dolç. Té aquest don especial. Sí, d'anar Gladys. Adéu, Gladys! Vaig a tirar a faltar de Gladys va ser els nostres comentaris de futbol, comentar els partits del Barça, vindre el dilluns i dir Gladys, què ens ha passat? Gladys, que bé varem jugar? Però això ho farem, saps com, no? Per telèfon i enviant-nos els whatsapps que tu i jo coneguem. Que te vaig a tirar molt a faltar, però que sé que te tenim per al que necessitem i que en totes les festes ahí vas a estar tu. Continua el rotllo, Te dice. Doncs bé, mireu, jo recordo la primera que vaig veure a Gladys, que Cristian em va dir, ja tenim a una argentina que parla valencià, i em va sorprendre tant escoltar-la amb aquest accent argentí parlant del valencià i és el meu primer record amb ella. Estimem molt i et trobarem a faltar. Adéu, Gladys! Hola, compi de ruta. Tinc guardades moltes converses matineres, profundes i sobretot divertides amb aquest llenguatge propi que ens volen crear per que l'Andreu no s'enterara.
He après moltíssimes coses de tu, però me quede en que m'has ensenyat a cuidar la gent i estar pendents dels demés. És una qualitat que valoro moltíssim i que m'encanta. I em despedisc amb una frase en el nostre llenguatge, P-R-E-T-I-O-S-A. A la pupusita amb més olfacte per als dolços de les Carolines. A la pupusita més flamboyanta per a eixir al cinema o a qualsevol cosa. Fes el favor de quedar-te ja un poquet per casa. Adeu! El trabajo es cosa buena, es lo mejor de la vida. Pero la vida es perdida trabajando en campo ajeno. Unos trabajan de trueno y es pa' otros la llovida. Atahualpa Yupanqui. Boluda, per això te'n vingueres a les Carolines. Un bes, Gladys! Un beso, pupita. Pupusita, que t'anem a trobar molt a faltar. I res, espero que desitge que continues tan jove com ets i vamos, ja signava jo fora per a estar com tu. I res, que te duga el bon vent com ens està duent a nosaltres. Fins aviat. Ya que no podía estar en la festa, desde luego volia eixir en el teu vídeo, encara que haguera anat a la perruqueria o algo, però no ha sigut possible. I nada, desitjar-te el millor del món en la teua jubilació i que la compartirem juntes. Molt bé, el mateix, i també dir-te que sempre que me mengi una enxela de glasol me recorde de tu, i que mengem juntes, d'ara en endavant. Adeu. Un beset. Bé. Tia! We'll be fine, we'll be fine, we'll be fine, we'll be fine for a while. See you later, Gladys. I'm Leonard. This is for you. Senyoreta Gladys, li transmet la més sincera estima per tot el temps compartit a esta meravellosa escola. Un bes, carinyo, t'estime. A passar-ho molt bé. Mua. Ai, senyors, això era una vegada, una escola, que n'hi havia un gabinet. Entonces tenien una psicòloga, després una altra, després dos, després una, que es quedava un temps, i arriba Gladys. Ai, Gladys, no sé com explicar-te, però és una persona molt important, molt afectuosa, en un bagatge argentí molt interessant per a la professió i s'entenguen molt bé, molt prompte. Recordo moments molt especials, sempre quan se tornaven a València juntes, que ella sempre venia apresúrate, que van a salir los autobuses. Entonces, ahí comentaven tot el que havia passat en la setmana, me tenia al tant de lo que estava passant en l'escola i la tiraré molt a faltar, perquè sempre ha sigut un recolzament per a la meva tasca. Adéu, Gladys. Bueno, pues Canfita, a mí me ha costado de la Gladys el moment de transició. Gladys, no tinc clar del ballet infantil. El tornar de l'aprenimenta i tornar a l'escola i que pràcticament ja no estiguera, perquè a mi me donava molta seguretat. I després, sobretot, trobaré a faltar el sentit de l'humor que compartíem i anècdotes que ens han ocorregut juntes. Perquè amb ella és un primer relació també. Hola Gladys, moltes felicitats. Primer de tot, dir-te que recordo el primer dia que vaig venir a les Carolines i estava molt nerviosa, estava tremolant i em vas ajudar molt. Me recordo que la meva impressió que vas tindre és de veure una persona amb molta experiència i em vas crear les ganes de treballar i de seguir endavant. Així que t'he de donar les gràcies una i més vegades per tot el que m'has ajudat. Un beset molt gran. És que Canfan, quan vaig conèixer a Gladys, des de la meva fantasia, la primera impressió vaig pensar que era búlgara.
Quan la vaig escoltar valencià pensava que era búlgara. Després en castellà era evident que no era búlgara, que era argentina. Això va ser la primera cosa que vaig tindre, la primera impressió que vaig tindre de Gladys, molt fantasiosa. I després, en la realitat del dia a dia, sí que he vist que per a mi ha sigut molt important el seu recolzament, que m'ha arribat també com una persona molt propera i com una persona amb molta amabilitat, molta alegria, i m'ha agradat molt el poc de temps que he compartit amb ella. No? I això ho trobaré a faltar. Hola Gladys, què, flaca? Com va la nit? Quantes sorpreses, Doncs volia dir-te que vaig a trobar-te molt a faltar a tu de les teues abraçades en el menjador i que espero coincidir en tu en 1000 concerts més. Un beso molt gran. Adiós, mi amiga Sabinera. Bueno, pues nada, ¿cuántos conciertos nos quedan todavía por disfrutar juntas? Espero que un montón. Me acuerdo una vez que fuimos a ver a Sabina y a Serrat en el America's Cup, que todo el mundo nos criticó mogollón y tú y yo dijimos, anda ya, nos da igual, nosotros lo que queremos es verlos a ellos. Y en un momento del concierto no sabíamos qué iba a pasar, todo el mundo expectante mirando al mar y tú y yo pensábamos que iban a venir con un barco, qué risa, nos reímos muchísimo. Bueno, pues nada, que espero que disfrutemos muchas más experiencias juntas, muchos más conciertos de Sabina antes de que se retire, que le quedan 4 telediarios, ya lo sabes. Y nada, pues que te deseo mucha felicidad, te quiero mucho. Si me va a perdonar, porque ya no le importa. Siempre tuvo la frente muy alta, la lengua muy larga y la falda muy corta. Me abandonó como se abandonan los zapatos viejos. Destrozó el cristal de mis gafas de lejos, sacó del espejo su vivo retrato. Y fui tan torero por los callejones del juego y el vino que ayer el portero